m'interessa, sempre m'ha interessat molt la representació. Supos que parteix d'un desig de la meva pròpia experiència, perquè som parlant del dialecte mallorquí del català i sempre ha estat una qüestió eh, que m'ha interessat gestionar jo mateixa perquè també vaig estudiar filologia, perquè vam estudiar l'estàndard i m'interessa moltíssim m'interessen molts models de llengua que integren la realitat lingüística i parlarem una mica d'això, m'imagino. Que finalment, espero que tingui sentit, perquè parlaré d'una cosa de l'accentisme i l'intenció és que reflexionem tots en on som en qüestions de llengua en català, balears sobretot, i com volem que se representi la nostra llengua, bàsicament. A més, si puc... Ara, sabeu la concessió? M'imagino que sí. Aleshores, faré una introducció dels conceptes o d'allà on som, m'imagino, dels conceptes també. Parlarem dels canvis sociolingüístics perquè em sap molt de greu perquè veig que l'autocorrect m'ha fet un bon desastre. Sociolingüístics duia diaris i accent i veig que me'ls ha llevat. Si els veia els anava corregint, però n'hi ha que no se m'han enganxat. Aleshores, parlarem dels canvis sociolingüístics perquè estem parlant de que la relació dels parlants de la llengua i dels mitjans ha canviat. Parlarem de dos conceptes que són la vernacularització i el manteniment de la llengua. Són les meves traduccions, si voleu, però és vernacularization i language or vernacular maintenance. Són dos conceptes que vos presentaré. No sé si ja els coneixeu, si ja els coneixeu mateix, i parlarem d'una altra cosa. Parlarem de l'accentisme també, o glotofòbia, que és una cosa que justament aquesta setmana he vist al País i tinc la notícia enllaçada també. Reflexionarem sobre com gestionem la representació d'una llengua minoritzada i amb els nous parlants també, perquè en volem. Per tant, com gestionem aquesta representació i traurem, espero, conclusions sobre el rol dels mitjans audiovisuals a l'hora de normalitzar parles reals i representatives i podem fer torn de preguntes i comentaris en el final, però també tinc diapositives amb preguntes directes a l'audiència. Espero que sigui més participatiu. També vos demanava quin era el vostre origen per tal de veure com podem, sí, com fer-ho més interessant per tothom. D'acord, aleshores partim d'un context i ja ho he dit abans i insistiré que la meva recerca dels mitjans audiovisuals se focalitza en l'oralitat, l'altre no, l'altre de coses escrites dins el paisatge lingüístic, però aquesta sí que, si teniu preguntes sobre com s'escriuen les coses, segurament no ho tenen tant per mà, però sí, la realitat és una cosa que m'interessa molt i, per tant, vos volia donar el context aquest en què la llengua dels mitjans ha evolucionat des d'un estàndard que podíem veure en els mitjans que van emergir sobretot a Estats Units o a Anglaterra en paté, que tenien un estàndard oral i era molt específic sobre allò que demanaven en els actors, perquè era cinema sobretot, però ha evolucionat fins a un reconeixement i acceptació de llengües vernacles, i quan dic vernacle, això se refereix a llengües que no consideraríem estàndard o que no formen part d'aquest estàndard. Segurament en podem parlar moltíssim d'això, podem debatre què és estàndard, però són llengües que un temps s'haurien dit no estàndard o pronunciacions no estàndard, però no m'agrada emprar aquest tipus de nomenclatura, per tant, ni dic llengües vernacles o
parla vernacla. És a dir, que hi ha hagut una vernacularització que inclou, sobretot, la variació geogràfica, però també a vegades inclou la variació social. En parlarem més d'això. És un canvi que se veu a nivell global. Jo he estudiat sobretot l'anglès, el castellà. Perdó, és que les imatges m'estan tapant el que volia llegir, però ja estic. És un canvi que se veu a nivell global. Jo el vaig estudiar sobretot arran dels canvis que havia observat en el cinema en anglès i en els mitjans de comunicació en anglès. Des que era molt joveneta he viscut a Anglaterra, després als Estats Units, però ja no vaig estudiar als Estats Units, tot i que sí que entenc coneixements. I a la BBC ja van començar a introduir aquesta parla real, que no era només el Queen's English o Received Pronunciation, aquest BBC English, que supos que tots vàrem estudiar en el seu moment, i sí que representen les parles. El 1994 és l'any en què els informatius ja introduïen aquesta variació geogràfica que era novedós. No sé si ho dic després, però ho diré ara per si un cas no surt. Però sí que quan vaig entrevistar la BBC o la representant de llengües o del model lingüístic de la BBC, jo li vaig demanar com és que teniu aquest model, i era una qüestió de representació, de que volen representar, d'aquesta voluntat de representar l'audiència, per tant, que sigui una cosa amb la que se poden identificar. I jo crec que aquesta vernacularitat també se veu en els mitjans en català, sobretot a IB3. Això ja ho va estudiar en Bibiloni l'any 2008, en Gabriel Bibiloni, que va ser professor meu, no sé si va ser professor de tothom, però sí que ja va notar que hi havia que en aquest aspecte IB3 era molt positiu. I és curiós perquè als Estats Units no se dona tant aquesta variació local, crec que està més estigmatitzat, un llenguatge no tan general dels Estats Units, tot i que estan canviant les coses. Ara en parlaré un poc més, sé que en parlo un poc més després. Però sí, als Estats Units sí que s'observa més, sobretot en les telenotícies, que és el tipus de format que necessita una llengua que inspiri més confiança, bàsicament, i per això s'empren més els estàndards. Sí que no hi ha aquesta variació. I sí que existeix, per suposat, en pel·lícules, això ho hem vist, i ara en parlarem també un poc més. I aquesta és la notícia que he vist. Puc compartir aquestes diapositives si us interessen i podeu clicar aquí, però bàsicament el que parla aquesta notícia del País d'aquesta setmana és de la glotofòbia, que és bastant semblant al sexentisme de què ara parlaré. Però bàsicament sí, en castellà no veiem aquesta variació en els mitjans audiovisuals i jo sempre prenc com a referències les notícies. Per tant, no m'imagino a Televisió Espanyola que hi hagi qualcú que parli en cap accent que no sigui espanyol o castellà central. Per tant, sí, és curiós el que diu aquesta notícia, si us interessa la qüestió de la glotofòbia o del sexentisme, té més coses per mostrar-vos, és que hi ha aquest prejudici contra les varietats que no siguin espanyol estàndard. Està parlant específicament d'una qüestió de discriminació a un lloc de feina, però en la meva recerca, i no ho he pogut trobar, però espero que me cregueu, bàsicament, però sí que he trobat testimonis o evidència que sí que en els actors, per exemple, hi ha cursos a Madrid. Haremos que hables, bàsicament, farem que parlis, vine amb l'accent que tinguis i nosaltres farem que tinguis una bona dicció castellana per poder accedir en el circuit d'actors o actrius i
i a circuit de teatre. Me'n recordo que era això, que era un anunci, o que hi havia anuncis on s'expressava aquesta voluntat implícita de no tenir cap accent que no fos castellà central. Jo crec que això és molt important perquè en català no ho feim i és que no ho hauríem de fer, però que no hi hagi aquest tipus de restricció com fan en castellà és una altra ideologia. Nosaltres tenim una altra ideologia i crec que és molt important deixar-nos-ho veure, no? O ser conscients que tenim que almenys en això les dues llengües operen de manera diferent. El castellà té una ideologia centralitzadora i en català ens estan movent cap a un model més representatiu, també perquè el necessitam que sigui representatiu. I ara en parlaré perquè l'Institut d'Estudis Catalans, no sé si ho heu vist, però sí que ha canviat aquest model. I per acabar aquesta diapositiva sí que dic que és important pensar per què és important la representació dels parlars reals més enllà d'una norma, les audiències s'hi senten afiliades i sobretot en una llengua que està dividida, com és el català, perquè està dividida administrativament i sobretot l'espai mediàtic audiovisual també està dividit. Crec que hi ha hagut més, me surten les paraules en anglès, que hi ha hagut molt més contacte i sobretot a través de la TDT, me pareix que tot és visible, però sí que hi continua havent aquestes demarcacions que són diferents en els tres territoris dins d'Espanya. Continuaré un poc més. Se m'ha dit això. Continuem. Encara dins l'introducció. Si parlem de coses ja més acadèmiques, sí que veiem que és un canvi sociolingüístic en relació entre la societat i la llengua i que se veu en els mitjans, però sí que ha canviat. La societat i la llengua ara se relacionen de manera diferent i això és el que suposa el canvi sociolingüístic. Ho mira sobretot Nandros Tsopoulos, crec que ho he dit bé, és un estudiós grec, en Kaupland, això hauria de ser una D, no és una T, i jo també em vaig escriure d'això, que la llengua estandarditzada ha deixat pas a versions més reals, més realistes de la llengua i més realistes dels parlants que l'empren, que hi ha aquesta comunicació entre l'emissor i el receptor, si voleu. Aleshores, com gestionam aquest canvi, del qual els comunicadors són en el capdavant? Una de les coses que és el meu hobby, el meu fill me demana, però per què sempre escoltam IB3 quan som a Mallorca? I és perquè estic passivament escoltant com està el model de ràdio, sobretot. També m'agrada molt mirar-la des d'aquí, a vegades és més difícil, però està disponible a través de YouTube, per tant, és accessible. Però sí que m'interessa veure com està el model i en parlarem unes diapositives més endavant. Però, clar, si els qui sou comunicadors o els qui sou assessors, també sou actors i aleshores la pregunta és com en podem ser conscients i jugar-hi un paper crític, perquè suposo que és tenir-ne un paper informat en aquesta vernacularització. I per això volia parlar també de sexentisme i d'altres qüestions que mirarem més endavant. Aquesta és la part, suposo que una mica més acadèmica de la presentació. Aleshores, com dèiem, bé, tenim els conceptes de vernacularització i manteniment, que són la meva traducció, que en realitat és vernacularization i language maintenance o vernacular maintenance. Aleshores, la tendència ha estat, però és que també això ha estat un canvi cultural. Hem anat des d'una societat molt més formal, ho veiem en la manera com ens vestim, la manera com ens expressam. Hi ha hagut una informalització, perquè també hi ha hagut una horitzontalització de la societat i àrees que abans eren elitistes i eren inaccessibles, com per exemple l'educació universitària. Ara sí que tenim aquest accés i per això hi ha hagut aquesta entrada de persones reals, de diversitat a espais i per això sí que hi ha hagut aquest canvi
des d'un elitisme, com podríem haver vist en el principi de cinema amb una llengua molt específica en anglès, fins ara mateix, que en anglès és una llengua representativa de la societat i ho podem veure, per exemple, això mirava en traducció, que és molt curiós, i això és part del meu doctorat. Ara no sé si vos avorrirem amb això, però bàsicament una de les mancances que té el sistema de doblatge a Espanya en espanyol, en castellà, és que en anglès sí que tenim aquesta varietat de veus representatives. I, per exemple, si tenim un jutge que està condemnant a un que ha fet un... No sé si l'exemple era que era un traficant de drogues, que ve d'un estrat social diferent des del jutge. Les dues persones parlen diferent. Un jutge parlarà d'una manera molt més formal i el delinqüent, previsiblement, o en aquesta pel·lícula, parla d'una manera representativa d'una classe social baixa, pot ser sense educació secundària, totes aquestes coses. I quan ho traduïm en castellà el doblatge és molt prescriptiu amb la norma i no accepta aquestes variacions. Tothom parla igual. Aleshores, si veiem un doblatge en castellà, no veiem aquesta... No és una subtilesa, és que és molt visible o molt audible que el jutge i el delinqüent parlen igual. I aleshores no hi ha... El meu doctorat era sobre la vernacularització del cinema i com fèiem això perquè arribi en català i en castellà. I en castellà és molt estàtic el model, en català és molt més dinàmic. Però sí que veiem aquesta horitzonalització i tanmateix ho veiem en els productes audiovisuals en castellà, també veiem aquesta relaxació de la norma, me'n record. Ara me direu, deia aquests de Bea, però si me'n recorda Aquí no hay quien viva, que sí que hi havia una diversitat d'accents, per exemple. Però sí que és a dins un format d'entreteniment, no és a dins un format informatiu, per exemple. Després tenim el disseny de l'audiència, és una cosa també més acadèmica que Bell el que ens va ajudar a fer és prendre consciència de com parlant, tant a nivell de parlant com de mitjà de comunicació, perquè el que ell deia és que ens hem d'adaptar a qui parlam. Això és el que feim els humans. Nosaltres feim un disseny de l'audiència. Quan parlo amb vosaltres, disseny la meva audiència. De fet, volia saber com éreu per dissenyar el que jo volia dir, però també ho feim en com, ho deim, quin tipus de paraules triam, quin tipus de, segurament, accent triam o com modelam el nostre propi accent. I això és una adaptació que també se dona a nivell social, perquè és això, veiem en els mitjans de comunicació, veiem aquesta adaptació a la realitat de l'audiència. I és el que venia a dir, que no me'n record, però la persona que vaig entrevistar de l'inici és el que venia a dir, és que ens estem adaptant a la nostra audiència i la nostra audiència és diversa i això és el que volem representar. Després tenim el manteniment de la llengua vernacla, que és Vernacular Maintenance, que van establir Milroy i Milroy. És un reconeixement del vincle entre llengua i identitat, perquè el que van estudiar és que, d'acord, hi ha molta pressió perquè tothom aprengui anglès d'estàndard, però com és que hi ha gent que no el canvia? Com és que hi ha gent que manté la seva llengua, que manté, com per exemple jo ara mateix, jo no canvio mai el meu dialecte mallorquí. Per tant, quin és aquest vincle? I Milroy és això el que van establir, que sí que ja van estudiar comunitats a Belfast i que és que hi ha aquest vincle entre la llengua i la identitat i per això hi ha aquesta existència de mantenir, de parlants que mantenen el seu accent. I també hi ha altres estudis, ja no me'n recordaré de qui és, però que a vegades la tendència és que les dones sí que, les dones
canviïn més cap a la llengua estàndard, però hi ha estudis que demostren que això no és necessàriament vera, que hi ha dones que mantenen el seu dialecte, que no el volen canviar. I suposo que ho heu vist, però si no, aquí tenim una cita d'Anna Teresa Cabré sobre l'estàndard ampliat de l'Institut d'Estudis Catalans, que realment està parlant d'aquesta representativitat. Si realment volem que hi hagi un model que ens englobi i provoqui l'adhesió de tots els territoris lingüístics, el model no es pot limitar només a la norma culta, i menys encara si està centrada només en un dels territoris, sinó que ha d'eixamplar-se en la variació. I això és del 2021 i és un canvi que no hem vist, per exemple, en la Real Acadèmia Espanyola. Sí que és vera que han eixamplat els diccionaris, però els han eixamplat per països, no els han ampliat per regions d'Espanya. Per tant, són pioners, ho estan fent molt bé, crec. Per tant, és hora de veure que la realitat lingüística del català no sobreviurà si se centra només en Barcelona, sinó que realment s'ha d'ampliar, s'ha d'eixamplar i ens ha de representar a tots. I la qüestió de que hi hagi, i podeu estar en desacord amb jo, i per favor interrompeu-me si teniu preguntes, si teniu comentaris, per favor aixecau la mà i en parlarem tots plegats. Però si tenim un sistema mediàtic fragmentat, això és encara més important. Perquè, a més, els dialectes del català, com es diu, hi ha un contínuum. Per tant, és increïble. Una vegada sortia una dona a Cuines, a TV3, que era d'un poble de la costa a prop de Figueres, i jo me pensava que era menorquina, perquè hi ha aquest contínuum entre els parlars principatins, els valencians fins i tot, i els parlars de les illes. Per tant, sí, com més ens escolten, més en sabrem. Bé, i comença la primera diapositiva que té preguntes per vosaltres. Crec que n'hi ha dues més. Com és la vostra percepció de la inclusió de les varietats en català a IB3? Perquè si estem parlant de mitjans locals i jo som molt fan d'IB3 i tinc les meves pròpies conclusions. M'agradaria escoltar les vostres. Creus que és un canal representatiu de la parla de les illes? Ara n'hem estat parlant amb en Pere, per escrit, em pareix que també que ho intenta ser. És equilibrat? Aquesta és una pregunta que me faig sovint quan escolto IB3. És equilibrat entre les illes? I sabem quina percepció en té l'audiència. Que jo sàpiga no hi ha estudis d'això, però seria molt interessant si teniu informació al respecte, saber què en sabeu. Sí, moltíssimes gràcies. I justament estic pensant en aquesta... Crec que n'has dit individualització? No ho he dit bé. Individuació. I justament estava pensant en Cabra Fotuda. El coneixeu, que és aquest joc, no sé d'on és. És de València, però no sé exactament d'on és. De la Vila Joiosa, és, no? D'acord. Que és comunicador per xarxes, que parla valencià i parla amb un model que podríem qüestionar segons quan, però clar, és que hi ha d'haver aquest equilibri entre aquest model que ell està plantejant, és a dir, model de comunicació que ell està plantejant, que efectivament no té aquesta correcció, aquesta referencialitat que necessitem o que estem molt acostumats. Però sí, jo estic observant a veure què està passant i tenim tots aquests fluxos globals contra els quals no poden guanyar i efectivament nosaltres som una llengua minoritària i minoritzada més aviat. Per tant, què feim amb tot això i com gestionem tot això? Sí que en parlo una mica més després d'aquest equilibri. Aquí parlava d'equilibrat entre les Illes Balears, bàsicament, però sí que hem de parlar entre la llengua
I sí que em parla en relació després ho diré, a la llei de normalització lingüística que tenia com a missió aquesta funció referencial i per això se van crear aquests mitjans audiovisuals i que han de complir aquesta funció, bàsicament. Gràcies. No us demano si les comples, però sí que ho podrien tenir en compte. Qualcú m'ho podria dir si creu que és un canal representatiu de la parla de les illes o si és equilibrat. Sí, i és vera que en el seu moment, el 2008, crec que és quan IB3 començava, quan Gabriel Bibiloni va fer l'anàlisi de les varietats que hi havia. Resulta que era el canal amb més variació de tot el territori de parla catalana. Per tant, sí, en aquest aspecte crec que no ha canviat. I és vera això que deies, la meva impressió també és aquesta, que se nota molt la diferència entre un parlar genuí o autèntic. Podríem parlar moltes hores d'això, però sí que se nota aquesta diferència. I això que ha dit en Miquel abans, me pareix que era Miquel, que hi ha aquestes deficiències de pronúncia. Ara no sé si això és com dirien en anglès, és un blast from the past, però jo vaig ser locutora de Som Ràdio molt abans que existís IB3 i jo vaig haver de passar un examen que no havia, com he pogut oblidar d'ell, amb en Corbera, de la meva pronúncia i de les meves L's no eren prou palatalitzades. Per tant, sí que hi havia aquest control molt gros sobre com s'expressava el català i des d'aquesta experiència el que puc veure és que no hi ha aquests estàndards, no s'han mantingut per tothom. Però sí que... I tampoc no crec que hi hagi una representació tan grossa. Sempre penso, quan mir IB3, si fos Ibicenc, que no sé si me sentiria molt representada perquè se sent menys la Ibicenc o es Formenteré. Però, bàsicament, si és una cosa que se pot anar millorant, crec que hi ha aquest espai perquè això sí que hi pugui tenir cabuda. I la veritat és que no sé quina percepció en té l'audiència i seria una cosa bastant interessant de saber. Continuarem un poc més, no sé com vaig de temps. Sí, i també volia parlar que sí, que tenim aquesta benvinguda a la variació, però hem vist aquests canvis en igualtat de condicions. I allò que va descobrint l'E.P. Green, el Rocinant l'E.P. Green, és un llibre molt interessant sobre l'anglès i les desigualtats en anglès, perquè també existeixen. I com bé comentava Miquel Àngel, també podríem tenir en compte per el català, però sí que hi ha hagut aquesta incorporació de varietats en els mitjans, però no necessàriament s'han llevat aquests prejudicis o estereotips. I en l'E.P. Green allò que va fer va ser un gran anàlisi de les pel·lícules de Disney en anglès i sí que va descobrir que un accent americà estàndard sí que era per als personatges positius o un accent afroamericà era per personatges negatius. I això continua passant i no me'n puc avenir perquè, és a dir, ja ho hem estudiat en això, ja ho sabem. Aleshores, continua havent-hi aquest encaixonament que està millorant i està millorant aquesta percepció, però una cosa que és molt curiosa és que el Hollywood Diversity Report de cada any és un report que surt és un informe que surt de Hollywood perquè volen mirar a veure si hi ha equilibri de races, de representacions de dones, d'homes, de tal, de visibilitat de diferents demografies, però la llengua no és part d'això, no forma part, és a dir, la variació dialectal és invisible. Per tant, és curiós perquè moltes vegades ens pensam que ja tenim, sobretot, supos que en el meu context i a la universitat miram que hi hagi una inclusió de la diversitat i anem molt alerta amb aquestes coses i estem expandint els nostres coneixements amb això.
però és curiós perquè la llengua no és una cosa, sempre és una cosa com una mica tabú. I jo veig que Sheffield, que és una ciutat que té un accent molt fort, molt fort, té un accent regional de Yorkshire, però sí que és un accent que té estereotips i a vegades té prejudicis, o pateix prejudicis. I sí que se veu en els mitjans audiovisuals i és vera que també hi ha hagut estudis sobre la percepció de diferents accents i aquest accent de Sheffield, per exemple, se considera o surten els anuncis com a d'una representació d'una població que és down to earth, realista, que no se complica en la vida, és una regió postminera, molt working class i té aquest tipus de percepció i que perduren. Tot i que també, per exemple, no sé si vos recordeu de Joc de Trons, me pareix que se diria en català, que sortia en Sean Bean, que és de Sheffield, i sortia com a rei. Per tant, l'important és que hi hagi aquesta representació en diferents rols a dins el cinema o dins els productes audiovisuals, que no sigui sempre un encaixonament d'una persona que ve d'aquí sempre de la minera, com per exemple, que se deia, The Full Monty era aquesta pel·lícula que vaig veure abans de venir a Sheffield justament i ha estat com a... Sí, ha estat molt interessant veure aquest tipus d'encaixonament d'aquest llenguatge de la Sheffield. Per tant, això també ho podem veure en castellà, en andalús, clàssic, o els gallecs, i en català jo crec que no ho veiem tant, però volia demanar-vos si teniu aquesta percepció de que hi ha aquest encaixonament dels dialectes en català. Totalment d'acord. I voldria deixar ben dit que jo crec que i en el final surt que aquesta norma és molt important per nosaltres, efectivament. Vos explicaré què vos volia mostrar aquí, però li puc enviar això en Pere si voleu aquestes diapositives. Però bàsicament supos que ho coneixeu, que això és en Jasmine i en Jambo. En Jasmine parla amb un accent i una bobota molt clara central, català central, i en Jambo és en Tomeu Penya, que jo crec que no parla així cada dia, en Tomeu Penya. I me sembla interessant perquè això que deia en Pere, que no hi ha, realment no s'ha establert un programa en què hi hagi aquesta inclusivitat. I sí que hi havia, per exemple, a Poble Nou, me'n record, quan jo era teenager, que mirava i sortia el típic personatge mallorquí o el típic personatge valencià, i sí que hi havia aquesta visibilitat de que som la mateixa llengua i crec que era una funció molt important. Però sí que no hi ha aquesta programació que ho inclogui. I sí que Jasmine i Jambo ho fa, però crec que una anàlisi de quin personatge és quin accent fa que, és una anàlisi que s'ha de fer constantment i d'on posam aquests accents i què estem fent, si el personatge més maldestre xerra amb un accent que no és estàndard, que estem promocionant, és a dir, o com traiem els accents d'aquests encaixonaments que no ens agraden gens, no? Perquè després no els podem treure, és difícil de sortir d'aquí. Ai, perdó, ara m'ho sortiré això. Però ho podem mirar després, si hi ha temps, perquè ara estic un poc preocupada. Després volia introduir aquesta qüestió de sexentisme i encara no ens estem movent. Hi ha una cosa que vull tractar, que és això però dins tota aquesta representació on hi ha la norma, i sí que és una cosa que esmentaré més tard, però sí que supos que el plantejament és que necessitam tothom que parli en català que estigui representat i necessitam que tothom s'hi senti identificat perquè no podem perdre parlants. Per tant, aquest supos que és el meu plantejament, que necessitam englobar tothom. No podem acceptar més divisions i una manera d'englobar tothom és aquest plantejament de que tothom hi té cabuda. Però clar, aleshores hem de ser totalment conscients de que som una llengua minoritzada.
Però bé, tornem a l'anglès perquè parteix d'aquesta base, i ja sé que és una llengua completament diferent en qüestió de demografies i de parlants. Però sí que existeix, és a dir, això és universal, me sembla, que hi ha aquesta pressió entre parlants britànics de seguir la norma de l'anglès estàndard. Jo l'he vist en aquesta pressió de seguir un català estàndard, és a dir, parlat. I hi ha aquesta pàgina web que és molt interessant, que l'han creada a la Universitat de Manchester Metropolitan, que parla de l'accentisme. I recull testimonis de gent, me sembla molt, molt interessant, testimonis de gent que no parla un anglès que en diríem estàndard, i com s'ha sentit. El darrer que he llegit avui, perquè ho he estat mirant, era un al·lot de Northeast, del nord-est d'Anglaterra, de la meva part d'Anglaterra, que se'n van a la universitat i se pensava que se'n van a la universitat al nord i se pensava que tothom tindria accent al nord i resulta que se sentia molt poc inclòs i gens representat i que després va fer de professor d'anglès a no sé on, a un altre país, i que tenia xip incorporat que ell havia d'adoptar un anglès estàndard del sud per poder fer classe. I és una cosa que jo m'he plantejat també perquè he estat lectora de català i els models per ensenyar català no eren representatius de la meva parla, però alhora és una qüestió bastant interessant que els alumnes sempre han rebut molt positivament. Però també veiem aquest sentiment de solidaritat entre parlars vernacles, i això sí que ho recull Accentism, de que jo m'identifico en la meva parla, per tant, voldria no sentir-me d'aquesta manera, no voldria no sentir-me discriminat per mor del meu parlar. Però sí, així tot persisteix un biaix contra accents que s'aperceben com a pertanyents de classe baixa, d'un nivell d'estudis baix o un nivell econòmic baix. I voldria esmentar un company de Liverpool, que també és professor d'universitat. L'accent de Liverpool està molt estigmatitzat a Anglaterra, se percep com a classe baixa, baix nivell d'estudis, i ell se va doctorar a Oxford. Però ell feia la seva vernacular maintenance, perquè és com a dir que el meu accent de Liverpool és bo per accedir a les universitats. O el que estigui a la meva classe se pot sentir representat per el meu accent, que no és estàndard. Que la llengua, o dir-ho d'una altra manera, és que estar en un context acadèmic no vol dir que hagis de parlar d'aquesta manera. Per tant, sí que hi ha aquest tipus de solidaritat. Vos posava el context britànic, així tot i que tenim representació a la BBC i a tots els altres canals, perquè ara ja no s'ha tornat enrere, no s'ha tornat enrere en què hi ha un anglès estàndard i tothom el parla, sinó que en els programes de notícies, arreu, hi ha una diversitat d'accents que no lèxica necessàriament, però sí que se representen. Però sí, tot i que tenim aquests models lingüístics, a les televisions encara persisteix aquest accentisme o aquest, que he dit, una glotofòbia. I existeix a l'hora d'accedir a llocs de treball, o sigui que encara hi ha feina per fer. Continuaré en la següent diapositiva i no sé si tens temps, però volia demanar-vos si nosaltres tenim aquests biaixos en català i les variants, i els haurien de tenir des d'un punt de vista d'inclusió, representació i realitat lingüística. I us volia demanar, però bàsicament és un exercici de reflexió, és a dir, els tenim aquests biaixos contra parlars illencs específics o contra parlars de classes diferents, i som superfans de en Joan de Sansuau. No sé si coneixeu aquest clip, no sé si tenim temps per posar-lo, però si no el coneixeu, tenim temps, Pere? Realment no gaire. Però és aquest home que el varen filmar i això s'ha tornat una mica icònic. No sé si som l'única friqui que coneix això de Somni de Sansuau. Cal si se'n maqui conegui que és bon home. M'apareix que ja va morir, per cert.
el Salsia. Crec que part de la gràcia és que aquest home xerra un felanitxer bastant tancat i que està representant un grup demogràfic de Balears que realment pateix discriminació, que pateix aquest estereotip, aquest prejudici de mallorquí és de pagès. I evidentment que crec que no, que mallorquí és d'una persona que viu a Anglaterra i és professor de la universitat. Per tant, bàsicament és això, és fer-nos conscients de tenim aquests biaixos contra la nostra pròpia llengua i són positius o ens estem tirant pedres a nosaltres mateixos si tenim aquests biaixos. I sí que quan era petita aquest vincle entre parlar mallorquí i ser un pagès per jo era molt més visible. Ara ja no és tan visible, però no sé si és perquè jo he canviat com a persona o si hi continua estant. Segurament sí. Però també he vist actes de solidaritat amb el mallorquí, sobretot amb el canvi poblacional que hem tingut. He vist vincles de vincular mallorquí amb identitat territorial i altres qüestions. Continuem i després podem obrir els torns de paraula. Ai, que m'agrada. Ai, si podeu mirar-lo si no el coneixeu. Com millor és el que diu. I aleshores ara volia parlar més dels reptes a l'hora de gestionar la representació d'una llengua minoritzada. I aleshores la representació vol dir que hem d'incloure la llengua tal i com es parla, tot s'hi val. Per això no, ja n'hem parlat abans, per això ja m'has dit donar les respostes, no tot s'hi val i necessitem tenir en compte que és una llengua minoritzada, que els mitjans de comunicació tenen aquesta funció referencial i que tot i que la representació podríem veure que és una tendència que segurament pot ser molt positiva, que no vol dir que hagin d'obrir les comportes i que pugui entrar tot. I davant també hi ha limitacions entre qui i com pot tenir aquesta variació. Me demanen les notícies, a les telenotícies d'IV3 sempre hi he vist moltíssima diversitat. En les de TV3 no n'hi he vista tanta i sobretot entra en les qüestions d'esport. I vaig parlar en el seu moment amb en Ernest Rosinés, no sé si encara hi deu ser, i una de les limitacions que em va dir que tenien és que no hi havia prou professionals de la llengua, que supos que està relacionat amb el tema de per què hi ha gent que està a IB3 i que ha après català, que no me sembla malament. Haurien de tenir cabuda tot això, però no vol dir que clar, el model se perd una mica, supos, perquè necessitem escoltar-nos més, així com parlant. Quines limitacions pot arribar a tenir incloure tothom i tal com raja en un context d'una llengua que se troba fortament influïda per altres, en el nostre cas amb influència de les pronúncies i els casos del castellà. I aquí jo crec que sí que hi ha de tenir, això en parlo després, que una planificació lingüística i cultural és necessària. I a vegades ens pensam que només llengües com el català necessiten una planificació lingüística i cultural, però és que totes les llengües en tenen. El castellà té una planificació lingüística, l'anglès té una planificació lingüística i cultural. Per tant, no voldria que ens sentíssim és que nosaltres som els raros. No, és que totes els francès té una planificació lingüística i cultural molt forta també. Us volia demanar si hi ha casos a IB3 que vol comentar, però com que ara ja estem a prop d'acabar, potser comentant després. I això, pensar on és l'equilibri i per què. I volia posar un exemple una mica extrem, però esclaridor, per riure una estona, supos, també, o per veure què està passant a punt, sobretot si tenim audiència des de València. Ara no sé si sortiràs so. Jo no el sent, me pareix que potser no el sentiu. Bàsicament,
Ho posaré perquè m'apareix que està subtitulat. És un presentador de Punt, això li han fet uns remixes d'APM que me fan riure molt. I té un accent valencià, però va dient aquestes animalades. Van sacar de l'orilla i els d'APM l'estan corregint. I és un exemple bastant extrem perquè se nota que és una persona que no ha tingut aquest aprenentatge de lo que hauria de ser una llengua normativitzada en els mitjans de comunicació. I crec que li diuen que a Amazon li entregui el seu de valencià en aquest reporter, perquè cada dues paraules una que diu és en castellà. No sé realment què ha passat aquí, si va fallar el filtratge de Punt, però és un exemple bastant extrem. Que no ho veieu, m'apareix, que no? No, ara no, crec que ara de sortir del PowerPoint. Que malament. Bé, ara no ho posaré, però bàsicament és un reporter que de cada dues paraules que diu una és en castellà. Per tant, sí que considerava que era un bon exemple. I sí, és que en aquest no l'he pogut incloure en aquest vídeo, per això me sap greu. I després també volia parlar dels parlars no natius. Si hem establert que realment necessitem aquesta norma, què feim amb els parlars no natius en una llengua que necessitem nouvinguts? Perquè tenim molt de nouvinguts i els volem convidar a la nostra festa, bàsicament. Aleshores, volia posar-vos un momentet d'en Chino Shano. M'encanta aquest exemple. Bé, anem a mirar un minutet d'això. Crec que estarà inclòs en el PowerPoint, crec que ho veureu i segurament això sortirà. Però bàsicament és unes preguntes que sí que realment volia saber les vostres respostes. Què guanyem quan sentim aquest tipus de parlar no natiu a la televisió en català i què perdem? Aviseu-me si no se sent res. No se sent res de moment. Que malament. No sé si... perquè tinc això. Ara una miquiva de arròs. És dels llocs que per als suecans jo crec que és dels més xulos. Tu imagina't ara tots els camps d'arròs verds, però tu pensa que això fa 10.000 anys, tot això era òbvia. Perquè tot era l'Albufera i això és l'única muntanya de roca que n'hi ha en tota l'Albufera. Ese paisatge me resulta com la meva casa. Clar, és que l'arròs... El teu poble també és de llauraors, el teu poble... Arròsals. Vaig quedar-me així també per aquest paisatge. I ara tinc 30 anys, ja... Pues és estupendo, molt bé. Però crisi. És que estàs en la crisi quan tinguis la de 40 hores. No sé, per camí, no? Ho va tirar. Mestre, jo també, no sé, actor de teatre. Ara faig una miquiva a la tele... Però pots fer-ho tot. La gent del Renaixement, Leonardo da Vinci, igual pintava, que escrivia, que t'estrucava una part. Bé, no sé si sabeu el context d'en Chino Shano, però és un jove que té 30 anys, xinès, que té un programa de televisió a Punt i no té un parlar valencià, però té un parlar que abans, al principi no ha sortit ara perquè ho he passat massa aviat, però diu te fa mal la gora. En lloc de gola, diu gora. Però, clar, que té un parlar xinès i la L i la R se confonen, però s'entenen perfectament. I sí que vos volia demanar què guanyem quan sentim aquest tipus de parlar no natiu a la televisió en català i si perdem res. Sí, gràcies. Jo crec que no hi perdem res tampoc. Crec que hi guanyem. Que hem de crear aquests espais i que hem de normalitzar que molts dels nostres parlants segurament no són nadius, perdó si he posat natius, segurament havia de posar nadiu, i sí, han de fer espai per això. Jo crec que fa falta, saps què? Volia posar play, volia passar a la darrera diapositiva que tinc, que són les conclusions sobre el rol dels mitjans audiovisuals, s'han de normalitzar parles reals i representatives. I són bàsicament reflexions que ens hem de plantejar com ha canviat la nostra relació com a parlants, usuaris i comunicadors en les varietats lingüístiques. Crec que és un procés i crec que el català està més avançat que el castellà, per exemple, no tant com l'anglès, però ja hem vist que en anglès també persisteixen alguns problemes
sobre prejudicis i estereotips i també d'autoodi, perquè existeix això també, o també en el sistema educatiu se promou amb companyes de la meva edat de la universitat. No, jo és que a l'escola me deien que no parlàs amb l'accent del nord, per exemple. Però això sí que ha canviat. I ens hem de plantejar si els canals en català compleixen la missió i expectatives de fomentar l'ús i normalitzar la llengua. Perdó, m'ha faltat un parell de preposicions aquí. I normalitzar l'ús de la llengua i en qüestions com la representativitat i fer que hi hagi una cabuda de parlants diversos, inclosos els no nadius, crec que és molt important, però que ho hem d'analitzar críticament. Crec que un model audiovisual representatiu ens garanteix la visibilització de l'amplitud de la nostra llengua i compleix també una funció didàctica per la qual també s'havien creat les corporacions audiovisuals, sobretot TV3. En el principi hi havia aquesta, me'n recordo, en el doctorat ho tenc això, que hi havia des del bon principi el debat de que havia de ser una televisió per tothom i que havia d'incloure diferents models. Finalment no va ser així, però és que ara estem en aquest... Ha caigut pel seu propi pes, crec. I també perquè tenim ara totes les capacitats d'autogestionar les nostres aparicions audiovisuals per internet i crec que això també ha empès que el model se relaxi i que sigui molt més representatiu. Però sí que la representació catalana necessita una planificació cultural i lingüística, un filtre de pronúncia autèntica per parlar els natius, que no necessàriament se necessita en anglès. En anglès se poden permetre de ser molt més descriptius que prescriptius, però nosaltres no tenim aquest luxe perquè estem en una situació de diglòssia. I és el que vos deia abans, però que la planificació lingüística i cultural implícita o explícita hi és arreu. I la BBC té aquesta planificació cultural també. I després, per acabar, també la incorporació de parlars en català no natius propis de nouvinguts se poden fomentar per respondre a aquesta representació i, sobretot, normalització d'un model que els inclogui, perquè s'esboquin així barreres. Per això que deia Miquel Àngel abans de... Aquesta paraula m'agrada molt. Els estàndards eren molt, molt alts de genuïnitat, sí, hiperpurisme. Per tant, crec que no ens podem permetre el luxe d'hiperpurisme amb els nouvinguts. I això és tot. Crec que ja està. Crec que m'he estès bastant. Moltes gràcies per la vostra atenció i si voleu parlar més.